així des de fa més de 2 dècades pràcticament que comencem a patir els efectes del canvi climàtic, els efectes de les obres de les infraestructures humanes al nord de la nostra platja i conforme ha anat la platja, la regressió de la platja, diguem. En Almenara assenyava tot platja, a poquet veiem que van fer-se un mur de pedres on ja no hi ha zona de bany i cada vegada queda menys zona de bany i menys terreno, com per exemple on estaven abans l'horxateria de tota la vida o els xiringuitos d'ací del barri de la Mar, de Casablanca. Ja no hi ha tros per a ells, estan fora de fet de la Mar des de fa 5 anys, si no m'equivoque, i ara tenim la platja damunt del passeig. Cada temporal el vivim en port, perquè hi ha gent que viu tot l'any així, a primera línia o en l'actual primera línia, i veu en perill com les ones colpegen contra les seues parets pràcticament, i esperem que a partir de setembre, conforme està previst, comencen les obres d'urgència després de 20 anys en el nostre litoral. No només això, sinó que també que comencen en tots els pobles del litoral sud de Castelló i també del nord de València. Són mini platges, se faran minigoles i se faran unes platges més xicotetes o ja veurem com queda al final, però la idea és fer goles que entren cap a dins, escolleres que entren cap a dins, per això se diuen escolleres ja, i se crearan com platges o cales xicotetes en la platja d'Almenara que aniran repartint les corrents perquè la platja no colpegi tan fort a la línia de bany, diguem. El que passa que sí que és de veres que la zona que ja s'ha perdut és molt complicat, pràcticament impossible que se recuperi, i això tampoc està bé crear falses esperances a la gent. El que anem a salvar és l'actual zona de bany i això ja se queda salvat en el mur que n'hi ha actualment. Va començar a ser suficient en els primers temporals que hi havia, però ja no és suficient perquè com veiem cada octubre o cada setembre en els primers temporals de l'any o inclús a principi de l'estiu quan hi ha els primers temporals o els últims temporals, depèn com se mire, les zones ja passen este mur, no? Són les imatges que tenim del Cantàbric superant els murs, està passant així també, i això és la Mediterrània. I això també és un efecte del canvi climàtic i que cada vegada va més. Per això era un entraor que travessa la zona de bany, com tots els entraors que n'hi ha, i a partir d'així se veu que se comença a construir un altre mur de pedres per a que la mar tinga més complicat arribar, tot i que encara arriba a les cases quan hi ha algun temporal. I també veiem les restes del milió d'euros que va anunciar el govern del Partit Popular, que ja pràcticament s'ho ha tragat la mar, i com va dir Compromís en aquell moment en el Senat i en el Congreso, era 1 milió d'euros llançat al mar. Així el que calen són solucions definitives, solucions no només per Almenara, que ha de ser el primer poble on actuar perquè és el poble amb més urgència, sinó solucions globals per a tota la costa del litoral sud i el litoral nord de València. Bé, avui hem vingut a Almenara. Sabeu que estem recorrent bona part dels pobles que tenen litoral per a també fer una radiografia de conforme està el nostre litoral. Ara estem en la temporada estival. La platja continua sent un dels principals atractius turístics, el turisme continua sent un dels motors econòmics de les nostres comarques. I a Almenara, si recordeu, hem vingut moltes vegades sempre cap allà a setembre o octubre, quan comença la tardor i quan comencen els temporals. Este mateix passeig l'han vist no sé quantes vegades ja des que estem a Madrid, completament destrossat, ple de terra, ple de pedres, i pareix ser que per fi aquesta pressió que han fet els veïns, que han fet els nostres regidors a l'Ajuntament, que s'ha fet també des dels Corts Generals, on tots els anys hem exigit que s'invertira per a intentar aturar aquesta barbaritat, que tots els anys se destrossara el passeig marítim, que tot l'any entrara aigua a les cases i que tot l'any estiguin lamentant desperfectes multimilionaris, que se buscaren una solució. Molts anys hem tingut aquesta sensació d'impotència quan veiem que Manara Partit Popular o Manara Partit Socialista te votaven en contra d'aquestes esmenes que demanaven inversions per a la platja d'Almenara. Ara sembla ser, si no es tornen a enganyar, que a partir de setembre començaran les obres per a posar fi definitivament a aquests problemes. Unes xicotetes actuacions que l'ha explicat Quique, que esperem que servisquen per a acabar en aquesta situació. Segurament per enguany, 2021, encara no estaran operatives per a evitar danys temporals, uns temporals que venen cada any, però esperem que a partir de 2022 això se solucioni. És una xicoteta victòria?
és molt important per a Almenara, és molt important la mobilització que han fet els veïns i veïnes, però és que tenim un problema global, no tenim un problema local únicament a l'Almenara. El que està passant així, malauradament, passa en pràcticament tot el litoral. Tota aquesta política de dècades de permissivitat, de permetre fer ports esportius enormes que no tenen cap tipus de justificació, de permetre en uns pobles sí fer espigons i en altres no, actuacions bàrbares en el litoral, el que han fet ha sigut fer desaparèixer les platges. I estem patint ara que la majoria dels nostres pobles de costa tinguen problemes greus d'erosió. Això sumat al canvi climàtic, que no poden estar d'esquenes. Fa falta una visió global. I és el que estem demanant. Volem que s'investisqui l'Almenara, el que li fa falta, però volem una visió global de territori. Volem que el poble del nord, el poble del sud, tots els pobles, totes les comarques tinguin una estratègia, perquè ara veiem que estan fent pegats i estan molt pegats actuant, improvisant actuacions xicotetes en municipis quan fa falta una visió global. És una amenaça sèria la que estem tenint en el canvi climàtic. I el que passa a l'Almenara està passant a altres pobles o passarà en breu en altres pobles. Per tant, volem una visió sostenible, una visió de futur i una visió que tingui en compte el repte del canvi climàtic, perquè el tenim així.